Has anat a estudiar fora i t'agradaria poder tornar a treballar i viure al teu poble? O vius en una ciutat i t'agradaria poder viure i treballar en un entorn rural? Si és així, t'interessa el projecte Odisseu. www.odisseujove.cat. Fa anys que la gent jove marxeu dels pobles per anar a estudiar o treballar a la ciutat. Sovint, després dels estudis o de les primeres experiències laborals, costa que hi torneu i, per contra, us soleu quedar a l'entorn urbà, on us sembla que podreu tenir més oportunitats professionals, segons la diagnosi de les migracions juvenils a Catalunya el 2013, feta en el marc del projecte Odisseu. Per contra, la vostra presència i el vostre protagonisme al medi rural és imprescindible per portar i retornar talent jove i per assegurar l'equilibri territorial de casa nostra. Vosaltres sou la clau per aconseguir un desenvolupament local sostenible, amb una lògica innovadora. És per això que el projecte Odisseu té com a objectius promoure i facilitar el retorn del talent jove als territoris rurals, donar-vos a conèixer les oportunitats professionals i els serveis de les zones rurals per la construcció del vostre projecte de vida en aquests territoris, facilitar la vostra inserció laboral i social en aquestes comarques, connectant-vos amb el seu teixit empresarial i amb els recursos de promoció econòmica i de desenvolupament local. Algunes de les accions del projecte són activitats informatives, de sensibilització i de formació per joves, empreses, centres educatius o altres, per promoure l'emprenedoria i l'ocupació jove als territoris rurals. Activitats de networking, per connectar joves i empreses dels territoris rurals. Coordinació dels agents de cada territori en taules de concertació comarcals, on hi participen referents de joventut, centres educatius, promoció econòmica, sector empresarial, entitats juvenils, etc., per decidir una estratègia conjunta per afavorir l'atracció al seu territori. Pràctiques professionals remunerades per joves universitaris en empreses situades en municipis rurals, a través del programa d'ajuts al Pràcticum Odisseu. Informa't del projecte Odisseu a la teva comarca, a través dels tècnics i tècniques de joventut i dels grups d'acció local líder, que són qui coordinen les actuacions al territori. O bé escriu-nos info@odisseujove.cat. El projecte deu el seu nom al protagonista del poema èpic d'Homer, l'Odissea. Com l'Odisseu i la seva aventura, des del Govern de la Generalitat pretenem que els joves que ho vulgueu pugueu realitzar el vostre projecte ple d'oportunitats, i això vol dir també que tingueu la possibilitat de retornar o instal·lar-vos en el medi rural i desenvolupar el vostre projecte professional i personal. Aquest és un programa impulsat per la Direcció General de Desenvolupament Rural del Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació i per la Direcció General de Joventut del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, a partir d'una iniciativa conjunta de la Fundació del Món Rural i de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, amb la col·laboració dels grups d'acció local líder de Catalunya i la xarxa de professionals de joventut. Compta també amb el suport de la Secretaria d'Universitats i Recerca i de la GAUR.